El nostre grup fa una recerca que anomenem multidisciplinar, o sigui, en paraules planes vol dir que aborda diferents malalties i, per tant, és important que hi hagi diferents especialitats. Entre les malalties tenim rinitis al·lèrgica, rinosinusitis crònica o rinosinusitis aguda, asma, al·lèrgia a aliments, al·lèrgia a medicaments, també a vegades alteracions cutànies, com a malalties, i els especialistes que hi participen són de diferents especialitats, des de rinòlegs, al·lergòlegs, pneumòlegs, immunòlegs, i després tècniques de laboratori o inclús biòlegs o bioquímics que treballen aquí al laboratori principalment, no? I en global el que fem és estudiar tant la part clínica com aquella part translacional. O sigui, la recerca translacional és la que analitzem quins són els problemes a la clínica i intentem portar-los al laboratori, resoldre's per treure'n conclusions i tornar a la clínica, no? Això és el concepte de translacionalitat. I aquesta és la part més important de la nostra recerca.